d'ésser formals. Digue'm. Potser sí. Això mateix. Mireu, jo aquí tinc un resum del que més o menys he anat observant, perquè quan jo vaig fer tot això, va ser per pura curiositat. Vas mesurar l'alçada i després les mesures de la base. La major part dels campanars, com aquest, tenen una base de quadrilàter, una allargada i una amplada. N'hi ha alguns que tenen la base circular. També n'hi ha algun que la té semicircular. I els campanars gòtics la solen tenir octagonal, amb 8 costats. N'hi ha algun que només en té 6, de dalt a baix. Bé, aleshores vaig mesurar aquestes bases. Ja us diré per què us ho dic això, però de moment us dic que no tots els campanars són com el nostre, de torre. La majoria sí que ho són. Però hi ha molts llocs que tenen campanar d'espadanya, per exemple. Una espadanya és una paret que puja per sobre de la teulada i en aquesta paret, com a mínim, hi ha d'haver un ull, o sigui, com una finestra. A vegades hi ha 2, 3, a vegades hi ha 2 o 3 pisos, amb ulls, com per exemple el campanar d'espadanya de la parròquia de Banyoles, o per exemple el del monestir de Gerri de la Sal, que són campanars alts 30 i tants metres. Normalment les espadanyes són baixetes, 10, 12, 15 metres ja seria molt alt. L'espadanya té la gràcia que mirada una mica de lluny. Sembla com si la paret transparentés, perquè els ulls deixen veure la claror de l'altra banda. L'espadanya és un campanar que ens va arribar al nostre país a finals del segle XII. Ens sembla que l'espadanya és molt antiga, doncs no, és relativament moderna. Va venir l'espadanya amb l'arribada dels monjos del Cister, o del Cister, com diem comunament, però s'ha de dir el Cister, els monjos de Santes Creus, de Poblet, de Vallbona de les Monges. Si mai hi aneu, veureu que hi ha un alt campanar d'espadanya d'un ull. A Santes Creus hi ha una torre, la van fer molt més tard. La torre de les Hores. Bé, aquest sistema va venir perquè els monjos del Cister eren monjos molt austers, no volien decoració. I van dir, una torre és una ostentació, és una demostració de riquesa. I nosaltres volem ser austers, i fora torres. I aleshores, a partir de finals del segle XII, el XIII i endavant, aquestes espadanyes es van generalitzar en llocs senzills, convents, els franciscans, els dominicans, els carmelites, etc. Els convents de monges, de monjos, de frares, les ermites, els santuaris van fer servir aquest sistema. Però els campanars de torre venen de molt antic. Antigament, moltes esglésies, sobretot ho veiem a les terres d'Orient, Síria, Palestina, etc., allà encara es conserven en alguns llocs. Les antigues esglésies cristianes tenien torres, com si fossin torres de defensa. No eren campanars, eren com torres. Però quan es va començar a aixecar campanars per penjar-hi campanes, que és la funció autèntica, o sigui, sense campanes un campanar no tindria solta, solen tenir les campanes, si no tindríem aquest campanar de morir. Va ser cap al segle IX una població italiana que es diu Ravenna, o Ravenna en castellà. Ravenna està tocant el mar Adriàtic al nord. Hi ha dues esglésies del segle VI, Sant Apol·linar, una a l'interior de la població i l'altra, Sant Apol·linar, al port de la població. I ve d'aquí que van aixecar-hi dos campanars, les esglésies ja hi eren, al segle IX, al final del VIII, al principis del IX, circular, de planta circular.
i de maons, no de pedra, i de maons. A partir d'aquest moment, els campanars es van generalitzar. I a Itàlia, fixeu-vos bé, a Itàlia aquests campanars es van fer al costat de l'església, separats, lleugerament, perquè l'església ja estava feta. I a Itàlia es va generalitzar molt els campanars al costat de l'església. També penseu que a Itàlia hi ha moltes esglésies paleocristianes antigues que quan va ser, diguem-ho, de moda fer campanars, no van poder aixecar el campanar sobre l'església, perquè l'església no estava feta per sostenir una mola de pedra com és un gran campanar. I per tant van fer el campanar al costat. Recordeu la Torre de Pisa, recordeu el campanar de Florència, del Giotto. Estan gairebé totes al costat de l'església, separats. Aquí a Catalunya també en tenim de campanars separats. Bé, us he explicat tot això perquè veieu que un servidor anant visitant esglésies i campanars, he anat veient i coneixent aquestes coses. Abans ningú me les havia explicat. Jo sabia que l'església del campanar de Pisa està separada. Això ho sap tothom. I potser algun altre també sabia, el del Giotto de Florència també. Però que n'hi hagués tants a Itàlia, això no ho sabia. I fixeu-vos-hi, si mai aneu a fer excursions per aquest país, com, a part d'haver-hi moltes torres a tot arreu, els campanars estan separats. Per tant, el resum que dic aquí és menes de campanars, de torre, d'espadanya i campanars. Campanars estranys. Hi ha alguns de campanars estranys. El poble de Viladecans, aquí al Baix Llobregat, o sigui, vosaltres també us heu Baix Llobregat, però el de Viladecans està tocant el mar. Hi ha una església dels anys 50 o 60 del segle passat, després de la Guerra Civil, que es diu Santa Maria de Sales. Doncs és un campanar estrany. És estrany perquè hi ha 3 paredets, una en cada costat i la del fons, i la de davant no hi és. Això és estrany. Aleshores les campanes petites estan penjades d'uns braços de forn, tot és de forn. Però és interessant aquest campanar, i està bé que ho sapiguem, n'hi ha d'altres estranys. Aquests campanars que es van fer després de la Guerra Civil, n'hi ha, per exemple, el més conegut és el de l'Alta Ribagorça, el Pont de Suert. El Pont de Suert són 3 murs en forma d'estrella, 17 metres d'alçada, no res de l'altre no. Pot tenir la seva gràcia, però com aquest hi ha d'altres. A l'Hospitalet de l'Infant, al sud de Catalunya, hi ha un altre. En fi, són campanars més o menys estranys. Estranys vol dir que no són el que veiem normalment a tot arreu. Hi ha una cosa que a mi m'ha picat sempre la curiositat i ho he volgut aclarir. Llegint, sentint la gent, diu, en aquell lloc hi ha un campanar molt esvelt. Diuen esvelt. I jo he pensat, per què diuen esvelt? Què volen dir amb això? Volen dir que és alt? I no senyor. Vosaltres sabeu que les senyores, i perdoneu, no faig cap crítica, sinó tot el contrari, les senyores acostumen a tenir ganes, quan van a un lloc que volen tenir bona presència, de posar-se als peus unes sabates de taló alt, molt alt, aquestes que surten per la televisió, fan esfadair, perquè dius que caurà aquesta noia. Per què ho fan? Per semblar més altes. Això també ho fan les baixetes, però les altes també ho fan. No, no volen semblar més altes, volen semblar esveltes. I aclareixo què entenc jo, i jo ho dic perquè ho he mirat al diccionari. A veure si ho tinc aquí, segurament ho tinc, però no ho trobaré. Esvelt vol dir que hi ha una certa desproporció entre l'amplada de la base i l'alçada. Normalment, quan un campanar, quan una torre es considera, en general s'ha considerat així, que està ben proporcionada, és quan l'alçada
és de 4 a 5 vegades l'amplada de la base. Quan un campanar està ben proporcionat, tots direm, és bonic. Quan un campanar no està ben proporcionat perquè no té 4 o 5 vegades l'alçada, sinó que en té 3 o 2, dieu, aquest campanar xapat, és rebassut, és poc agradable. I quan en té més de 5, aleshores diem és esvelt. Esvelt vol dir que la proporció és pujar molt amunt en línies molt elegants. Per exemple, el vostre campanar d'Esparreguera, si sabem que fa 63 metres d'alçada i té una amplada, la màxima amplada és de 7 metres, 9 metres, perdó, és 9 metres, sí. Aleshores, si dividim l'alçada, no jo tinc 7 metres, per fora, podem mirar malament, m'han corregit, ja està molt bé. Bé, però si suposem que té 7 metres, només per dir-vos el càlcul geomètric, resulta que 63 dividit per 7, 9. Què vol dir? Que és molt esvelt. Si en té 9, ja no seria molt esvelt. Tindria 7, també seria esvelt. També seria esvelt. Molt bé. Ara us diré un altre cas. Un altre cas. Tots coneixeu el campanar de Sant Climent de Taüll, aquell campanar romànic, que és patrimoni de la humanitat. Aquell campanar fa 25 metres i una mica més. I si anem a un poble del Vallès, que és a prop d'allà on jo visc a Lliçà, Lliçà de Vall i Lliçà d'Amunt, entre mig, doncs una miqueta més amunt, hi ha l'Ametlla del Vallès. Hi ha un campanar que també fa 25 metres i una mica més, però té una base molt alta. El de Sant Climent de Taüll té 6 d'esveltesa. 6, passa de 5, 6 vegades la base. En canvi, el de l'Ametlla del Vallès no arribaria a 4. I fan la mateixa alçada. Dic això perquè veieu què és l'esveltesa. L'esveltesa, doncs, és una certa desproporció cap amunt. I això, dic això perquè em sap greu que la gent parli dient és un campanar molt esvelt. I què volen dir? Que és molt alt. Perquè potser no està esvelt. Què més us haig de dir? Ja és l'hora. Bé, hi ha, jo dic, menes de campanars, de torre. N'hi ha que són funcionals, jo els dono el nom de funcionals. Què vol dir? Que fan de campanar i prou, però se'ls mires i no valen res. Són 4 parets i s'ha acabat. Funcional, no tenen cap gràcia. I un campanar, penso que va bé que tingui gràcia. I n'hi ha molts de molt bonics a Catalunya. N'hi ha que jo els qualifico de vainilla i xocolata. O sigui, de mal gust, sembla un gelat. Aquest gelat que és negre o de color de xocolata i després és blanc, per sobre o per sota. I n'hi ha una colla. I volem que us en digui uns quants noms, i no és per fer-nos quedar malament, però és que, noi, jo penso que haurien de tenir una mica de bon gust. Ja els tinc aquí, ja els tinc bé. A Valls hi ha una església molt bonica i un campanar molt bonic.